Programa 13 de Pico.cat. Anem a caçar boira. Ara ens trobem ja cap a la zona de Collbató. Anem a enfocar a Montserrat. Hi ha algunes boires que baixen de la zona del Bages. I ens anem ara cap a la Panadella i després ens introduirem dins de la boira. Anem a veure un aspecte de Montserrat. Aquí la tenim. Quan baixem del Bruc ens trobem una bona boirada a la zona d'Igualada. Aquesta no ens l'esperàvem, però a la que pugem a la Panadella tornem a trobar un bon solet. Hem arribat a la Panadella i ens trobem ara al costat de Sant Guim de Freixenet. Ens trobem, per tant, una alçada notable, més de 700 metres d'alçada. Per tant, la temperatura és d'uns 6 graus. I allà al fons veiem la capa gris de la boira. Anem cap allà. Anant cap a Cervera, el cel encara és ben serè. I just a Tàrrega comencen els primers bancs de boira i ja es veu al fons la boirada. Penetrem a la boira i la temperatura baixa en picat. 6 graus, 5, 4, 3, 2, 1 grau. La boira es va fent cada cop més i més espessa, l'humitat lògicament del 100% i la visibilitat cada cop més reduïda. Agafem la carretera al trencant que va cap a Anglesola i després ja aniríem cap a Balaguer. Aquí la temperatura és gairebé de 0 graus, l'ambient gèlid i la visibilitat molt i molt reduïda. Aturem el cotxe. I ja som a dins de la boira, immersos, humitat 100%, visibilitat d'uns 40 metres aproximadament, temperatura 0 graus, 0,3 graus exactament. I així, portem dies i continuaran força dies. L'anticicló domina plenament. Comencen a formar-se també algunes... La boira gebradora comença a provocar capes de gel en algunes plantes, alguns objectes. Ho podem comprovar amb les herbes que hi ha per allà a prop. Les veiem aquí, doncs, amb aquesta capa de gebre. Mig liquada, la temperatura és, com dèiem, de 3 dècimes, però vaja, l'ambient no cal dir que és molt gèlid, aquella humitat que penetra fins a la medul·la. Sentim un soroll, i és un cotxe, que apareix sobtadament enmig d'aquesta boirada, i a darrere un camió. En fi, un dia veritablement de molts contrastos. I anem a la previsió. Tenim l'anticicló ben ferm, ben fort a sobre, però la novetat és que l'anticicló a partir d'aquesta mateixa nit, és a dir, per tant, ja demà divendres, dia 13 de desembre, no el tindrem tan potent. Perd efectivitat, perd potència, perd consistència a tots els nivells, especialment a partir dels 1.000-1.500 metres cap a dalt. Aquest és el mapa d'avui dijous, en què veiem l'anticicló afectant gran part de l'Europa central i occidental, amb vents del sud càlids que afecten la façana occidental europea. Aquest matí a Dublín tenien 11-12 graus, a Edimburg 12-13 graus, més altes que les que teníem a la costa catalana. I ja dèiem, aquí estan les grans pertorbacions, la fàbrica de borrasques de Terranova continua ben activa i mentre continuï fabricant aquests veritables monstres, doncs és difícil que tinguem entrades d'aire fred o situacions retrògrades. De moment no canviarà la situació, però almenys a partir de demà ja no tindrem l'anticicló tan fort a sobre. Anem a veure el mapa previst precisament per demà divendres. Veiem l'anticicló que es retira i pel flanc nord-est s'erosiona deixant pas a aquest petit solc que inestabilitzarà lleugerament, molt poquet, l'atmosfera, trencarà la monotonia. Les boires, com que hi ha poca ventilació, no desapareixeran, si més no gran part d'elles, però almenys poden aparèixer núvols, en fi, una situació ja no tan estable. Anem a veure precisament el mapa previst per dissabte. Veiem aquestes grans pertorbacions a l'Atlàntic Nord, l'anticicló que intenta tornar-nos a afectar, però no ho aconseguirà del tot perquè vegin aquest solquet que ens afectarà provocant un augment de núvols, tindrem alguns núvols com a novetat, a diverses zones de Catalunya, perquè a la costa ja en tenim, i fins i tot al Pirineu Lleida pot escapar-se alguna bola, 1.500 metres, però vaja, res, molt poca cosa tot, boires a l'interior, potser alguna desaparegui, però vaja, poca cosa. Lleuger vent del nord, però molt lleuger. Això sí, l'ambient serà una miqueta més fred. Vegin el mapa de 1.500 metres d'alçada, com una tonalitat groga, fins i tot amb petites bossetes de 0 graus, farà que l'ambient sigui una miqueta més fred, especialment a muntanya. A superfície depèn de si hi ha boira o no hi ha boira. Continuem, això ja és per diumenge, la bosseta d'aire fred ja tancadeta cap a Andalusia, és molt poc activa, pot donar algun
ruixat al sud-est, molt poca cosa. Situació altre cop anticiclònica, però indefinida, perquè aquestes perturbacions són tan potents que en posteriors dies aniran baixant de latitud. Almenys tenim alguna novetat. Vegin precisament el mapa previst per dimarts, el que efectivament intenten baixar de latitud. L'anticicló continua en aquesta zona, llargassat cap al nord d'Àfrica, però nosaltres ens entrarà un altre solquet, aquest una miqueta més actiu, que ja pot donar algun ruixat i ambient una miqueta fred, perquè sempre tenim una miqueta d'aire fred. En fi, poca cosa, tot és poca cosa, però almenys l'anticicló no el tindrem a sobre. A més llarg termini es veu un altre sol més ben marcat cap a finals de la setmana vinent. I a partir d'aquí vagin a saber. Però repetim, mentre la fàbrica de borrasques de Terranova estigui tan activa, a curt i mig termini no es veuen canvis realment molt significatius. Així està la situació meteorològica, anticicló, però menys, i ambient moderadament fred, allà on hi hagi boira, com és lògic, i la resta en tendència a baixar una miqueta les màximes. Esperem que la setmana vinent anunciem canvis una miqueta més atractius. Adéu-siau. I acabem. Un dia més ens hem posat a l'ombra per no fer ganyotes amb aquest sol anticiclònic que es fa tan i tan pesadet. Bé, sol en moltes zones, però no tot arreu, ja ho hem pogut comprovar amb aquestes boires. Acabem avui amb les vostres imatges, com sempre fem, i amb música de Johann Strauss fill, el vals Sang Vienesa. A gaudir-ho, ja ho sabeu, tota la meteo a pico.cat. Adéu-siau. Ich war ein Mann von Welt, mein Gott, doch so abtrieb ich's nicht. Und die Mätressen, Scham und Spott